Soc Biel Bartra, d'aquí Sant Pere de Ribes, soc la 17a generació de la família d'aquest projecte en el que estic a dins tant jo com el meu pare, que és Vega de Ribes. La història d'aquest celler una mica és el projecte familiar, com he dit és la 17a generació i som tant el meu pare ara en actiu aquí com a enòleg i jo una mica ara fent càrrec de la vinya, que tenim aquest projecte que fem poques ampolles, un projecte molt petit però que intentem fer un producte una mica cuidat i una mica elaborat, sobretot amb varietats autòctones de la zona i portem sent ecològics des de fa molts anys, o sigui, intentem mantenir la tradició però mirant una mica al futur. Aquí a Vega de Ribes, com a molts altres cellers, ens hem intentat anar modernitzant, ja que quedar-te anclat en el passat és complicat i una mica més costós o més dificultós a l'hora d'elaborar. Llavors ara amb les noves eines que tenim, amb els dipòsits que pots graduar a temperatures, amb màquines que t'ajuden una mica amb el procés d'elaboració i introduint varietats que sabem que es comporten millor amb aquest temps que tenim ara, de sequera, amb canvis climàtics que ens hem d'adaptar, estem intentant adaptar-nos a la nova tendència amb tot el que comporta, ja que el camp o la vinya és un projecte de llarg termini i llavors fer un canvi l'has d'anticipar molt bé per poder dur-lo a terme quan el mercat ho necessita. Tenim al voltant de 34 hectàrees de vinya plantades ara mateix, que portem entre el Ramon, el cosí del meu pare i jo i altres treballadors que ens ajuden, que sense ells no podríem tirar-ho endavant. I és molta feina i més quan venim d'uns anys que es plantaven varietats internacionalment conegudes, perquè era lo fàcil de vendre a altres cellers, però hem vist que no s'adapten als canvis climatològics. Llavors hi ha molts merlots, molts cabernet sauvignons, molts sauvignon blanc, varietats forànies que no s'han acabat d'adaptar a aquests climes o no s'expressen amb els sols que tenim. Llavors totes aquestes vinyes les hem hagut d'anar canviant. Si us fixeu, ja estem parlant de guaret 2, 3, 4 anys els que puguis, més 2, 3, 4 anys en tenir els primers raïms i anar canviant-les. Doncs aquí a casa una mica el que dèiem, l'important és tenir la tipicitat del territori, de la terra, dels sols que tenim. Tenim sols que són molt pobres en quant a producció i llavors fem molts pocs quilos respecte a altres zones que tenim aquí al costat, però això és molt bo perquè a la vegada ens donen la tipicitat d'aquest terra i més concentracions en els vins o en els raïms. En aquest cas, per exemple, aquí podríem veure el blanc selecció, que és un dels nostres productes més de gamma més assequible, és un perfil més clàssic i és un cupatge de varietats. Un cupatge és quan barreges diferents varietats per buscar un vi una mica més equilibrat. El que no t'aporta un, ho pots aconseguir amb una altra varietat. I la tendència, més que això, ara mateix nosaltres ens basem més en un altre producte tipus Saserra, o els tipus ancestrals, o el bicèfal, que és buscar molt com es representa aquesta varietat, en aquest cas és Malvasia Sitges 100%, i volem que el vi expressi el que és la varietat, el que és els sols de la finca, el que és el massís del Garraf, que al final és el nostre territori i on vivim i el que ens envolta. Com que gràcies al meu pare, que va tocar la tecla indicada, diria la meva opinió, amb el tema de la Malvasia ens ha fet créixer, ens ha fet expandir-se, no només a Catalunya, sinó nacional i internacional. Aquests vins, a dia d'avui, són vins que reconeixem, donat que la nostra producció és limitada i és molt petita a dia d'avui, ens basem més, ens ha sortit més el vi en restauració, en restaurants de renom, que ens han col·locat el vi o que hem pogut col·locar el vi a través de distribuïdors o a través nostre directament i que estan donant a conèixer aquests productes. Però, òbviament, també hi ha botigues especialitzades, sobretot grans ciutats que tenen més establiments, es poden trobar els nostres productes, i botigues, cellerets de poble que també el tenen, i gent que busca una mica el perfil friki del món del vi pot trobar perfils de vins una mica més exclusius. El tema de l'enoturisme aquí a casa és molt important. Al ser un celler petit fas poques ampolles, per tant, com més bé les col·loquis o més rendiment treguis d'aquest producte, més et pots guanyar vida o més pots reinvertir per fer projectes nous per gaudir amb la gent. Nosaltres fem visites, us animem a que vingueu aquí al celler, ja que estem encantats
d'atendre la gent, i una de les coses especials, o penso que ens pot diferenciar, és que aquí a casa sempre fem les visites la família. O les fa el meu pare, o les fa el meu tiet, o les fa jo, o les fa el meu germà. Són més proper que això, o amb més coneixement que la persona que hi viu a la masia, on hi ha el celler, és difícil de trobar. I a poc anem fent moviments o activitats més actualitzades, com fer tastos a la vinya, inclús es pot anar aquí fent alguna activitat que es podia sortir en vaixell perquè tenim el mar a tocar i tastar els vins que per això veuen al mar des d'aquí a casa. Llavors hi ha moltes activitats que podem fer, de fer un pícnic a la vinya en família, tastar productes d'aquí, els nens tenen l'oportunitat de tastar most per introduir-se en el món del raïm, que no només és un producte amb alcohol. Intentem estar al dia en quant a activitats enoturístiques. Jo vaig començar a Jarc una mica atípicament, no vaig anar a buscar un assessorament burocràtic o un acompanyament a l'hora de gestionar la meva finca, però és una realitat que el necessitem. Ens omplen de papers i ens omplen de feines i coses que no sabem com van, perquè cada 5 minuts canvien normatives i canvien maneres de fer. Llavors el que Jarc m'ha ajudat i m'està ajudant contínuament és precisament en això, en què et va informant contínuament de les novetats que han sortit, de nous ajuts que han sortit, de línies que ni sabies que existien i t'ajuden. Llavors Jarc ens ajuda a dir, escolta, hem rebut la teva inquietud, ens posem mans a l'obra a trobar amb qui hem de parlar, com li hem de presentar, i a veure si trobem la solució. No sempre es troben solucions, perquè no només depèn de que Jarc em piqui una porta o insisteixi en solucionar-ho, però com a mínim tens algú que et fa d'altaveu d'allò que no pots manifestar o que ningú t'escolta. Si he de dir amb un resum què és el que més m'agrada de la meva feina, és la llibertat d'estar a l'aire lliure, conreant una cosa que et dona uns fruits i que l'any que ve tindràs un altre repte per tornar a començar, que any rere any, amb el que això suposa. I per mi el més preciós o el més agradable de tot és que estàs fent una feina que tant el teu fill, si en tens, net, nebot, qui vingui darrere, es trobarà i vols que es trobi de la millor manera, igual que jo m'he trobat de les generacions que venien anteriorment.